bàsquet, hoquei sobre patins, handbol, waterpolo... Tot l'esport català a la teva ràdio local. El partit comença quan ens donem la mà, però el futbol es viu les 24 hores. Es viu quan surts de la feina per anar a entrenar amb els teus companys. Es viu quan prepares l'equipació de l'endemà, perquè no falti res. Ho vius a la nit, a casa, veient aquell partit que t'agradaria jugar. Quan t'acostes al camp i sents que la gent t'anima... Guanyarem avui, no? Això esperem. Com si fos una final. Quan el dinar de directives és botifarra amb amics i just després canvies el teu càrrec de president pel de cap de manteniment. Es viu especialment quan l'afició crida el teu nom. Quan mires amb orgull el teu equip i entens que aquests són els colors de la teva vida, els de veritat. I te n'adones que l'altre equip no està format per rivals, sinó per companys i amics que estimen el futbol tant com tu. Per això, cada vegada que ens donem la mà és una nova victòria. És un partit més que comença. I guanyi qui guanyi, tots sortirem guanyant. Perquè formem part de la mateixa família, la família del futbol. Federació Catalana de Futbol. Tots som un equip. Empordà Esports. Empordà Esport. Parlem del Girona. Doncs nosaltres que continuem, deixem ja aquesta Lliga Elit i aquest Vilafranca-Figueres i ens anirem ara a parlar del Girona per fer una mica de prèvia del partit que s'ha de jugar aquest vespre a partir de les 9 del vespre a Cornellà al Prat i que enfrontarà l'Espanyol i el Girona. Per parlar-ne tenim a l'altre costat de fil telefònic el nostre company del Nou Esportiu, Arnau Madrià. Arnau, molt bona tarda. Bona tarda, Dani, companyia. Bé, avui un partit que només li val la victòria en aquest Girona i és que aquesta jornada els resultats no han acompanyat i els de baix han guanyat tots, no? Correcte, fixa't tu que fa setmanes parlàvem de precisament això, dels objectius del Girona aquesta temporada i precisament no eren aquests, no?, que estem parlant avui i com bé dius, doncs aquesta jornada ha sigut no gaire propícia per mirar cap en baix, sinó gens al contrari. I doncs avui s'haurà de guanyar, guanyar com sí, de la manera que sigui, perquè si no començarà a entrar la por al qüestió de Girona, que tenint en compte les proves de mitja en la prèvia, de moment hi ha molta tranquil·litat. Molta tranquil·litat, però que si avui no arriba aquesta victòria, potser aquesta tranquil·litat s'esvairà de cop i volta, no? Sí, poder sí, i una de les coses que es va dir a la roda de premsa precisament és que potser va, amb tot el respecte cap a la gent de Villarreal, perquè després del que ha passat a l'Anna, doncs ningú fa broma amb això, però sí que és cert que potser va anar bé que suspengués el partit per no haver de veure un Espanyol potser lluitant per fites més grans, no?, en aquest partit, que potser seria avançar al Girona, que això és una decisió encara més important. Arnau, com arriba el Girona a aquest partit? Té tota la plantilla disponible? Explica'ns una mica. El Girona arriba amb quasi tota la plantilla disponible. Hi ha les dues baixes de Ruiz i Oriol Romeu. Totes dues són molèsties, no va més enllà. Veurem si poden arribar en el proper partit contra València. I amb la novetat de Vladislav, que ja ha vingut amb moltes convocatòries, però avui no serà el desconvocat perquè n'hi ha 23 i recordem que les convocatòries són de 23. Per tant, amb molta tela, avui el Girona defensivament, amb molta tecla, i veurem com surt, no? Quin perfil de Girona surt, si el de l'anada o el de fa unes setmanes. Esperes avui per fi Artur Melo titular? Jo espero, sí. Espero que sigui titular. De fet, entre línies no es pot llegir que Mitchell està convençut que ja està per jugar els 90 minuts, per tant esperem que el Brasil avui formi aquest trident que tant és esperat per molts aficionats, però
jo, la meva opinió, també crec que aquest Girona pot funcionar molt més bé amb un Ivan Martín més avançat i amb un doble pivot amb Yangel i Artur. Artur és un jugador que t'engloba molt de camp i en pilot és un dels millors jugadors que tens ara mateix en plantilla. I pel que fa ja deixant de banda aquest Girona, Arnau, l'equip contrari com arriba i què en podem esperar que li posi complicacions en el Girona? Explica'ns una mica, Arnau. Bé, l'Espanyol de Manolo cada cop és més un equip d'autor, no? Al principi era un equip que li costava generar sobretot coses a les àrees, no? Sobretot a l'àrea ofensiva, defensivament sí que tenia bons partits, però sempre acabava encaixant i era un equip irregular. I ara està trobant la seva tendència positiva, està trobant alguns jugadors. Mira, comentàvem amb el company Àlex de Mundo Deportivo que hi ha 3-4 jugadors molt potents, entre els quals destaquem al mig del camp Caral, evidentment Adal Juado, un jugador que acaba contracte aquest estiu i que se'l farà a mitja lliga. I per tant és un equip que està amb una dinàmica molt bona, positiva, sumant a casa, fent-se fort a casa, i sobretot això amb la inèrcia d'anar cap amunt. Manolo parlava en la prèvia que és un partit per intentar fer els 3 punts i quasi deixar la permanència, no? Allò de tocar, no? Amb 31 punts i amb un partit menys pendent. Per tant, és un equip que s'ha de tenir molt en compte l'Espanyol i a més amb això, amb les dinàmiques, i perquè té un entrenador que s'ha guanyat el vestuari a base d'esforç i això això també. Doncs Arnau Madrià, company, esperem que el Girona pugui tornar de Cornellà al Prat amb 3 punts que serien molt i molt valuosos, sobretot per no patir aquest tram final de temporada. Totalment, i sobretot això, no perdre avui. És important no perdre i que la lliga serà molt llarga, però no et pots distreure. Merci, Dani. Fins la propera. Això, doncs, és el que ens comentava el nostre company del Nou Esportiu i també de Multiliving, Arnau Madrià. Un Arnau Madrià, doncs, que el que deia, que sobretot el que s'ha de mirar avui és de no perdre davant de l'Espanyol B, de l'Espanyol aquest vespre a Cornellà al Prat. Nosaltres que continuem endavant i ho farem ara anant a parlar del món del bàsquet. L'esport és diversió, il·lusió, treball en equip, però també és rivalitat. Se m'ha considerat una més dintre l'equip, tant pel meu equip com pel rival. Els sentiments i les emocions que experimento cada cop que jugo són molt intenses. L'esport és sense cap mena de dubte una forma de vida que m'han ajudat a ser la persona que sóc ara. És un estil de vida ja que es basa en la superació i el dia a dia. A mi l'esport m'ha fet sentir que la unió fa la força.